pensió. Vaig dir quan me la va oferir el govern francès després de morir Pierre. Jo soc Marie Curie. Ja a Polònia, on vaig néixer, no me van ser les coses fàcils. Als de 9 anys treballava i també estudiava física en una universitat clandestina, perquè, clar, a Cracòvia les dones no podíem estudiar. La meva germana me va dur a rastres a París. Als 2 anys m'havia llicenciat en Ciències Físiques i en Matemàtiques. Vaig ser la primera dona a la Sorbona de París en aconseguir-ho. Me va costar. Clar que me va costar. I va aparèixer Pierre. Me vaig empenyar en investigar nous tipus de radiació. Junts van descobrir 2 nous elements, el radi i el poloni. Doncs, al 1903 es van atorgar el Premi Nobel de Física. Bé, als senyors suecs els va costar un poquet, però això és una altra història. Amb el Nobel arriba fama i càrrecs, però només per a Pierre. Jo era dona, per l'amor de Déu. Va morir Pierre. Jo tota sola vaig seguir en el laboratori. Més descobriments a prop del radi i del seu poder curitatiu contra el càncer. Un altre premi Nobel, aquesta vegada de química. I sí, aquesta vegada era per jo. Va arribar la guerra, la Gran Guerra, i vaig anar al front per mostrar als metges les diferents tècniques de raigs X. Els reconeixements es van succeir, però la meva sang ja estava enverinada. No podia aguantar més. Sí, qui va ser el meu company tants anys de vida acaba sent el meu assassí, el radi.